Qualsevol persona que s'hagi canviat de casa sap que l'obra, la mudança, és un mal de cap. Però després arribes al lloc nou i descobreixes que les coses solen anar millor. El que més m'agrada del nou espai és la llum i també el fet d'estar tan connectats. La terrasseta que tenim fora per eixir algun ratet, el cafenet. La taula de ping-pong, encara que a mi se'm dona fatal. M'agrada que estàs més tranquil, n'hi ha més silenci per treballar. Una nova casa per a Bromera és una oportunitat per a canviar, per a millorar, per a evolucionar i per a donar resposta als reptes, a les exigències d'una editorial en la trajectòria social, cívica, cultural, com és Bromera. I això també és com una empenta per a seguir amb més força i amb més il·lusió seguint fent el nostre treball. Bromera és futur. Alegria. Bromera és país. Emoció. Vida. Escola. Il·lusió. Gràcies a Bromera, molta gent hem pogut gaudir de la literatura en la nostra llengua des de que érem xiquets fins ara. A Bromera fem llibres per a l'Escola Valenciana. Els llibres de text han de donar resposta a les necessitats del professorat i de l'alumnat i per això hem d'estar molt actualitzats. El nostre objectiu és sempre poder donar resposta a les necessitats dels xiquets i les xiquetes que estudien en el nostre territori. L'equip humà, jo diria que és el millor que té. Som una gran família. Són companys molt enriquidors. Bons professionals. Que així disfrute de vindre a treballar. Disposar d'una nova nau és una oportunitat per a treballar més a gust i amb més recursos. Així podrem fer més visible encara el nostre treball i el nostre compromís amb les escoles i amb les llibreries valencianes, però també d'arreu del món. El repte de Bromera és estar present en tots els llocs possibles. Bromera és Llibres. Cultura. Il·lusió. constància. Internacional. Amb els autors i les autores compartim molt més que un contracte. Amb ells tenim en comú els nervis abans del llançament, les emocions, les frustracions també quan les coses no ixen exactament com volíem. Per això, les portes de Bromera sempre estan obertes per a ells i elles. Bromera és Innovació. societat. Alegria. Creativitat. Passió. Bromera és Bromera.
És cert que Bromera no podria seguir endavant sense vendre llibres, però tenim molt clar que volem ser més que això. Bromera és... Present. Territori. País. Il·lusió. Bromera és poble. El futur. Sabrem donar resposta a aquests reptes, a aquestes dificultats, a aquests desafiaments de futur, si fem que la casa nova implica també una transformació, una millora de les condicions, de les il·lusions, dels projectes, de les persones que hi treballen. Perquè al final una casa sense gent és una casa sense esperit. L'èxit de Bromera es deu, sobretot, a la gent que ha compartit amb nosaltres un projecte que va néixer fa més de 30 anys. Elles i ells han fet possible un fantàstic catàleg format per milers de llibres i milers d'històries. Els qui formem part de Bromera volem construir, amb els llibres i la literatura, una societat més culta, més valenciana i més lliure. I cada dia, quan acaba la jornada i tanquem les oficines, ho fem amb la satisfacció de saber que les millors pàgines encara estan per escriure. Patri. Bromera és Bromera. Bromera és... No sé. Ai, no, que traïdora. Què més podria dir, senyor? Que és divertit de la reunió de producció? Que és el que... fatal. Venga, inventada, otra. No estem gravant? Ai. Espera't, que m'ho pense. Està tot molt bé.